Imagina't, ara anem a agafar una barca per anar cap al temple de Philae, que està allà enmig d'una illa, que vàrem passar-hi ahir, però bueno, a veure què tal serà això. Però fixeu-vos ja quin merder que hi ha aquí. La mare que em va parir. Tots són barques i tots són... Bueno, a veure què serà, suposo que bé. El temple de Philae està dedicat principalment a la deessa Isis i es troba al sud d'Egipte. La seva construcció va començar durant l'època dels segles IV abans de Crist. Durant segles va ser un important centre religiós del món egipci. Amb l'arribada del cristianisme, el temple va ser progressivament abandonat. Al segle XX, la construcció de la presa d'Assuan va amenaçar d'inundar-lo. Finalment, el temple va ser traslladat a la illa d'Egíptia, que és actualment on està ara, per preservar-lo. Philae va ser un dels últims temples pagans actius d'Egipte. Els rituals a Isis s'hi van practicar fins al segle IV abans de Crist. Al temple s'hi conserva una de les darreres inscripcions en jeroglífics conegudes de la història egípcia. Quan el Nil pujava, el temple quedava parcialment inundat i els visitants hi arribaven en barca, cosa que li dona un aire màgic. Durant el segle XIX, molts viatgers europeus hi van gravar els seus noms i a les parets, com si fos un llibre de visites antic. El trasllat del temple als anys 60 va ser com un trencaclosques gegant. Es van enumerar i moure milers de blocs de pedra. La llegenda diu que Isis va amagar aquí el cos d'Osiris, fet que va convertir Philae en un lloc sagrat molt especial pels egipcis. I abans de dinar, encara tenim temps de visitar uns magatzems on els incensos, les espècies i les olors, essències de colònies i coses d'aquestes, doncs ens fan els nostres deliris. Bueno, ara ens posarem a dintre de la faluga, aquesta d'aquí, que té aquest llamp de vela aquí. Bueno, ja veurem com irem, no? Però bueno, ja veieu com està la cosa, no? Ara irem per entrar-hi, ja veurem. Però és que això és un show increïble. Fixa't aquí, és que no sé ni com sortirem. Vale.
Les piràmides d'Egipte són un dels monuments més fascinants de la història i encara avui desperten moltes curiositats. Construïdes fa més de 4.500 anys, servien com a tombes per als faraons, que creien que així asseguraven el seu pas cap a la vida eterna. La més famosa és la Gran Piràmide de Keops, a Gizeh, l'única de les 7 meravelles del món antic que encara es conserva. Una curiositat sorprenent és la precisió matemàtica amb què van ser construïdes les cares, estan gairebé perfectament alineades amb els punts cardinals. A més, els blocs de pedra poden pesar diverses tones i encara que no se sap amb absoluta certesa com els egipcis els van transformar i col·locar amb tanta exactitud sense maquinària moderna. Contràriament al que es creia abans, les piràmides no van ser construïdes per esclaus, sinó per treballadors especialitzats, probablement pagesos que treballaven durant les crescudes del Nil. També s'han trobat restes de pobles propers amb forns, habitatges i fins i tot evidències d'atenció mèdica. Un altre fet curiós és que originalment les piràmides estaven recobertes de pedra calcària blanca i polida, que brillava amb el sol. Amb el pas del temps, aquest recobriment va ser reutilitzat per altres construccions. Finalment, i els mites sobre malediccions, les piràmides continuen sent, sobretot, un testimoni extraordinari del coneixement, la religió i l'enginy de l'antic Egipte. L'Esfinx de Gizeh està envoltada de moltes anècdotes i misteris. Una de les més conegudes és que no sempre va estar sense nas. Es creu que va ser danyat a l'edat mitjana, no per en Napoleó, com diu el mite, no. Durant segles va quedar mig enterrada sota la sorra del desert, amb només el cap visible, i un faraó, en Tutmosis IV, va ordenar desenterrar-la després de somiar que l'Esfinx li prometia el torn. Bueno, ja som ben bé davant del museu, l'entrada del museu. A veure, s'està fent enorme, i no ho sembla, però és bestialment enorme. Visca! Bueno, guaita, som a dintre. Aquí estamos. Una bestialitat, tu, hasta impressiona. Milers i milers de metres recorreguts i construïts, unes sales enormes on la vida dels egipcis està explicada de la P, de la A a la Z. I ara, el que més impressiona, per lo menys per mi, és la sala d'en Tutankamon. Unes 18.000 peces d'or i la seva història, la seva tomba i tot el que tenia dintre de la cambra allà on el varen trobar, dintre la seva tomba. Tot i així, ell no hi és aquí, la tomba la tenen al Valle de los Reyes, a la seva tomba original. Aquí té tot el que varen trobar dintre del que és la seva tomba. Impressionant. I al vespre
la sorpresa dels carrers il·luminats i amb un merder impressionant que no sabies pas ni allà on te mirar ni per allà on te passar. I vàrem aprofitar per anar a fer un volt pel Gran Bassar i un gran sopar amb espectacle inclòs, i després vàrem anar fins al cafè dels Mil Miralls, que en diuen, al cafè dels Mil Miralls, a fer un te d'aquells tan típics d'Egipte. Fixeu-vos el gran merder que hi arriba a haver-hi per aquí, és impressionant, però una meravella. Me coges a mí, ¿qué piensas?